Després de lliurar una batalla aferrissada en la primera trabucà, els moros van conquerir la torre al comandament del seu capità Sergio Martí dels Omeyes, però després va plegar el torn dels cristians per a manifestar la seva força. El bàndol cristià va tindre l'oportunitat de conquerir la torre en eixa segona trabucà, on a més del soroll, el color i l'exotisme, tampoc van faltar l'humor i la festa. La capitana cristiana Rosa Ortiz de les Dames de Naviolant va demostrar el seu lideratge i va aconseguir recuperar l'emblemàtic monument. No et donarem treva i la nostra fúria hauràs de patir. Pues vos no us vaig a donar aquest gust. Paraula de rei musulmà. Així és, al final la història ens ha ficat en el nostre lloc de vençuts, però per almenys durant 2 dies la torre ha sigut mora i omeia. Les dos capitanías han trabajado de valent para que isca tot molt bé y la gente que disfrute. Pues esta haya sido la que las cristianas hemos conquistado la torre, las Damas de Naviolant, por supuesto para las 12 filaes cristianas de Torrent, y nada, ahora ya nos quedamos con ella.